Maria, dona'm son enhorabona. Enhorabona? Gràcies. Enhorabona per? Perquè som feliç. I això? Crec que he conegut sa dona de sa meva vida. I demà se'n va. Llavors per què estàs tan content? Perquè demà tornaré a ser un home lliure. Sa mou no se pot retenir. Vaja. És francesa, nom Sandrin. O Justin. Ah, no sé cert. És rossa, amb sos ulls cels, i ha estat xerrant bé llavors segons, i és que ho he dit clar. L'amor. M'escoltes? Sí, sí, la muga i tot això. Què tens? Res. I de nou pareix? Vols que no m'aprendre qualque cosa i m'ho contes? Amb hores de feina no me'n faltaria d'altra. No, ahir vaig arribar tard i avui amb això d'una Francina és que... Què li passa? Res. Res. És complicat. T'escolt? I de resulta que na Francina ahir no se trobava bé. I en Nofre se l'en va dur a jeure a casa seva. Però mos va fer prometre que no li diguéssim res ni a na Bàrbara ni a n'Andreu. No, idò, la cosa està ben negra perquè na Bàrbara m'ha dit que venia tot d'una xerrant na Francina. Ara? Ara? Pesella, tu, entra dins la cuina i fer renou. Renou? Sí, renou de pelles, greixoneres, plats... Però que jo això no ho sabré fer. Tu vés-hi i fer renou. Ei, com va això? A bona, na Francina. Jo estic bé, gràcies. A bona, na Francina. On vols que sigui? A dins la cuina. Idò, digue-li que surti. Si hi vols anar tu mateixa, jo no tinc coratge de molestar-la ara mateixa. Com així? Fas dinar per francesos. Ell no vol que la molestin. Diu que està molt enfeinada. Mira, ara ho veuràs. Francina! Va, tope! Tu, amb amor, amb aquestes greixoneres, que se paguen tot el dia. Si hi vols entrar tu mateixa, però jo esperaria que acabés. Bé, digue-li que quan acabi vull parlar amb ella i jo. A les ordres. Molt bé. Vols res més? Unes pastetes o que li facin a tetes sabates, per exemple? Perdona. A mi m'aixerres amb més respecte, eh? Hi estic d'acord, però espero que tu també ho facis. Som un cambrer, no un criat. Bàrbara. Ho veus com us arribarem a entendre?